Gràcies. La següent pregunta és sobre les accions en l'àmbit de la cultura digital i la formula en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya la diputada senyora Montserrat Macià. Gràcies, president. President, conselleres, consellers, diputades, diputats, bon dia. Honorable consellera Vilallonga, estem immersos dins de la revolució digital que és global i que s'incardina transversalment en les polítiques culturals. Junts per Catalunya entenem la cultura digital com un agent essencial per a les polítiques de cohesió i inclusió i, per descomptat, com a motor de creació i de dinamització econòmica. Creiem que ha de ser la base d'unes polítiques públiques que garanteixin la democratització dels drets culturals. I vostè ho sap bé, concebem la cultura com una poderosíssima eina de transformació social que ajuda a avançar cap a una societat més justa, més lliure, més democràtica i arrelada. Les formes de crear, de consumir, de gaudir la cultura han canviat radicalment respecte al que estàvem acostumats. Sectors com les arts visuals, la il·lustració, la música o el cinema han conegut una transformació que ha trencat amb esquemes que semblaven immutables i han forjat un món ple d'oportunitats fins ara impensables. La cultura digital és estratègica segons l'estratègia RIS3CAT. Bona part de les empreses emergents que inverteixen a Catalunya abasten sectors vinculats a la cultura. Consellera, nosaltres sabem que tenim un govern que creu en la cultura. Segons l'Agència per la Competitivitat, entre el 2014 i el 2018, 192 centres amb un perfil tecnològic innovador van escollir ubicar-se a Catalunya. Aquests 192 projectes han suposat la generació de 10.400 llocs de treball i han comportat una inversió econòmica total de 1.800 milions d'euros. Disposem de talent digital i capacitat d'atracció a nivell internacional. En aquest sentit, un dels darrers estudis de Boston Consulting Group col·loca Barcelona en la cinquena ciutat del món preferida pels experts digitals. Financial Times reconeix l'estratègia del govern català en la captació d'inversions estrangeres a escala internacional com la millor d'Europa entre les regions de més de 4 milions d'habitants. Consellera, quines accions s'impulsen des de la conselleria que vostè dirigeix per potenciar la cultura digital a Catalunya?